esta segunda mesa justamente quería dialogar con agentes culturales para también poner en común experiencias desde la perspectiva situada y parainstitucional. Así que nada, dejo la palabra a Elena y muchas gracias por estar aquí en la realidad. Tenim aquesta connexió amb la Liminal online, amb la Yolanda Riquelme i la Beatriz Martins, a qui li agraeixo que estigui avui aquí. Agrair també a la Ida Sánchez de Serdio, professora i investigadora de la UOC, i a la Sílvia Galí i a la Míriam González, que venen en representació de l'Associació Catalana d'Educació Patrimonial. Moltes gràcies a totes per ser aquí, per les vostres aportacions i per pensar juntes aquesta qüestió que té a veure amb la documentació i arxiu de les pràctiques educatives i de mediació i que sorgeix fruit de la pròpia experiència laboral, de pensar de quan estem treballant, quan estem realitzant projectes educatius, on va parar tot això i de quina manera tot aquest material pot servir per futures educadores, per futures mediadores, per fer una història de l'educació cultural, etc. I degut una mica a la manca de bibliografia d'altres recerques anteriors, el projecte comença amb aquestes dues taules, que avui és la segona. Hi ha poca bibliografia, però sí que és important dir qui abans ha pensat sobre aquesta qüestió i hi ha un dels llibres de capçalera, que és aquest Mediar el futuro, de la Sara Torres Vega, i alguns dels seus articles. També Jordi Ferreiro, amb el projecte Neumotòrax, va parlar en referència a l'arxiu del MANAC. Hi ha convocatòries com aquesta, com la de l'EART, o altres convocatòries com la de No tarda hablar en arte, que concretament aborden la qüestió de l'arxiu. No m'ho vull deixar, agrair a la Bianca, a tot l'equip de l'EART i també a l'Antònia del Rio, que és qui acompanya aquesta recerca i que avui no ha pogut ser per temes laborals, però que està acompanyant i a qui li agraeixo molt tot el suport i el diàleg que permet tenir un acompanyament al llarg d'una recerca com aquesta. Com us deia la Bianca, la primera taula vam parlar més des de les institucions i aquesta segona taula volem abordar-ho des de la pròpia pràctica com a educadores i mediadores culturals en aquests espais entre el dins i el fora de la institució. I ho farem des de l'acadèmia, què pot l'acadèmia, quin és el paper de l'acadèmia en tot això, des d'un col·lectiu que treballa especialment a fora de la institució però a vegades també en relació amb la institució i des d'una entitat sectorial com és la CEP. Abans de passar la paraula a les companyes, us faré una mica de retorn de la sessió anterior i la lligaré amb la sessió actual per anar sumant a tota aquesta qüestió que ens convoca avui aquí. He utilitzat aquest meme perquè una de les coses que ens passa quan des de la mediació cultural, des de la pròpia pràctica, des de les metodologies que utilitzem, volem abordar... Sí, multipantalla, oi? És una instal·lació multimèdia, això. Quan des de la mediació cultural volem abordar l'arxiu i la documentació de les pràctiques de mediació cultural, el primer que ens passa és que utilitzem les pròpies eines amb les quals treballem i pensem en un projecte de mediació cultural. Això pot fer que moltes vegades ens desviem una mica de l'objectiu de la recerca i això és una qüestió que en la publicació de la Liminal també s'entrecreua tota l'estona. És una publicació que després ens en parlaran, que porta per nom Materialitzar la memòria. Com els projectes que estem fent de mediació cultural serveixen com a inspiració per pensar els arxius i la documentació de la pròpia mediació cultural, però no és exactament el mateix. Llavors, de què estem parlant? També us proposo aquest esquema inicial com una forma de situar alguns conceptes que s'aniran abordant, jo crec que per totes les ponents que estem aquí.
Els conceptes són els d'arxiu, no? Com dèiem, el de document i el de subjectes interessats en aquests documents i en aquest arxiu, i tota l'estona anirem parlant de tot el que es construeix a partir d'aquesta interacció entre aquests tres ítems, que són la memòria i la història, no? Que dèiem que no són exactament el mateix, però sí que a vegades els utilitzem indistintament. No? També veure que quan parlem d'arxiu, podem parlar d'arxiu institucional, ho parlàvem a la primera taula, no? Des d'aquest arxiu de la institució, del MACBA, del MANAC, però podem parlar també d'arxius amateurs, arxius personals, arxius familiars, arxius col·lectius, no? Arxius d'entitats, com podria ser el cas de l'EARC. Podríem parlar d'arxius contrainstitucionals o comunitaris, no? I estaríem parlant de coses diferents, tot i que, com es veu de seguida, un arxiu institucional pot tendir, per exemple, a ser cada cop més un arxiu comunitari. No? Si comencem a flexibilitzar les seves estructures, si comencem a pensar en formes de participació en l'arxiu, no? Cada cop l'anem fent una mica més comunitari. No? I així amb cada una de les categories pot tocar alguna de les altres. Quan parlem de document, podríem parlar de document públic editat, que podem accedir-hi públicament i que algú l'ha editat, ha pensat quins elements són consultables. Públic però no editat, diguéssim parlaríem més de documents com en cru, per dir-ho d'una manera. Documents que siguin interns, editats, aquí com per ficar un exemple seria una memòria, per exemple una memòria que no la fem pública però que sí que se la guarda a la institució perquè l'ha de presentar amb una subvenció o el que sigui, o simplement la vol tenir, i a l'intern no editat, que seria una altra vegada aquests documents en cru que pensem que no poden ser públics, per exemple, perquè contenen dades personals, etc. Serien aquest tipus de document. Un contracte laboral, per exemple. Llavors, hem de pensar també aquests documents, aquests arxius, per a quins subjectes. I aquí ens apareix la comunitat, el col·lectiu implicat en la pràctica educativa o de mediació que hem fet, un públic general, un públic que no ha participat en l'activitat però pot estar interessat, pot estar interessat en veure què ha fet la institució o l'entitat, una investigadora que pugui estar fent una recerca, com és el meu cas, en aquestes qüestions, o el sector professional, més enllà de la mediadora cultural, altres mediadores culturals, altres artistes, altres educadores que puguin estar interessades. I aquí comencem a establir aquestes relacions de quin és el subjecte que pot estar interessat en aquest tipus de document. Evidentment, cadascuna de nosaltres pot transitar indistintament aquests rols, podem ser part una vegada de la comunitat i després ser la investigadora o el públic general. Aquest esquema crec que era important perquè ens passa aquesta qüestió que comencem a parlar del document o parlar de l'arxiu d'una forma molt general, sense concretar ben bé de què estem parlant. I és interessant i jo crec que necessari anar-ho aterrant concretament en les pràctiques, concretament en els subjectes dels quals estem parlant. Després de situar aquesta primera esquema, bàsicament parlar una mica de les idees, de les primeres idees que està extraient aquesta recerca gràcies a aquestes taules rodones, i ho he dividit en potencialitats i friccions. Quina potencialitat pot tenir un document o un arxiu i també quines tensions, quines problemàtiques, quines friccions es poden produir. En primer lloc, si parlem de potencialitats, com ens deia el Víctor, que avui també el tenim aquí com a públic, ha canviat el seu rol, ens parlava de per què van començar amb aquesta
instints de documentar, de fer arxiu, no? Doncs perquè veiem quin era el valor d'aquest arxiu, no? I ens parlaves de 5 grans valors, no? Com a recurs educatiu, no? L'arxiu té un valor educatiu, és una memòria de l'entitat, es pot, diguéssim, valorar econòmicament gràcies a que és un valor patrimonial. És un dispositiu també expositiu, no? Pot detonar, pot ser activador d'exposicions i és una manera que els projectes també es puguin replicar, no? Reproduir, no? I servir també com a eina, com dèiem, per mediadores i educadores. Una altra qüestió de la que ens va parlar el Víctor té a veure amb la necessitat de crear protocols, no? I plantilles que ens diguin de quina manera hem de documentar i com, diguéssim, es va estructurant aquest arxiu, no? I que això hi hagi una continuïtat. Aquest document es pot modificar, però és necessari que existeixi dins d'una entitat, dins d'una institució. I hem de tenir en compte també els arxius perifèrics, no? Cada projecte, sobretot aquests projectes que són relacionals, que són moltes vegades col·laboratius amb múltiples agents, doncs hem de tenir en compte que les altres parts d'aquest projecte també estan generant el seu propi arxiu, no? I es crea una mena de teranyina, no? D'interdependència pel que fa a la creació d'aquests arxius. La Núria, des de l'arxivística, ens comentava que, tot i que els camps de catalogació dels arxius a vegades no es corresponguin al tipus de pràctica que estem fent, no? Perquè les pràctiques de mediació van evolucionant molt ràpid i l'arxivística es manté, no? En el seu cànon, creia que mantenir aquests camps de catalogació permetia fer un seguiment del rastre, no? D'aquests camps i, tot i que li podem sumar noves categories, mantenir certs camps ens permet fer aquest seguiment, aquest rastre del propi camp. Ens parlàvem també, no? De tenir en compte tots els documents administratius, com dèiem abans, no? Els contractes, no? Pressupostos, facturació, etc. I això és important i després segur que ho abordareu, no? Tot el que té a veure, des de la CEP, tot el que té a veure amb les condicions materials, no? Des d'on estem treballant pel que fa les condicions materials i aquest arxiu administratiu és una mostra de la situació material del sector, no? Una altra de les qüestions que apareix també en el treball que fa la Liminal i crec que en general les mediadores culturals ja treballem des d'aquests tipus de pràctiques és que hem de comptar també amb els propis arxius, mitjans de difusió de les comunitats amb les que estem treballant o en les que estem treballant, no? Estem parlant de biblioteques, poden ser els propis diaris, no? Locals, barrials, etc. Perquè no tot, o potser una part, pot ser difosa també a través d'altres arxius i no pensar que tot ha d'acabar en un mateix arxiu, perquè després també veurem quines friccions, quines problemàtiques també tenen aquests arxius, no? És important també que paral·lel a tot aquest repensar la documentació i l'arxiu, comencem també, inevitablement, a repensar els propis departaments d'educació i a entendre'ls més com a departaments d'investigació, no? I per tant això implica fer recerca, fer diagnosis, no? Llançar hipòtesis, no? I tot això genera també un altre tipus de documentació de les pràctiques. Entendre que estem parlant d'arxius en construcció, o sigui que l'arxiu no és una cosa immòbil, no? Tot i que potser ho és bastant, però bueno, que està sempre en construcció, no? I que per tant hem de pensar això que dèiem, no? Com arxivem, què seleccionem i retornem aquí una mica al que dèiem abans dels protocols, no? És important també anar revisant aquests protocols que van configurant la forma que tindrà l'arxiu.
Dels projectes de la Liminal, després elles en parlaran, però m'agrada la idea, crec que és interessant, de la idea de comensalitat aplicada als arxius, no? La comensalitat, aquesta qüestió de reunir-nos al voltant de la documentació i fer que aquests processos siguin cada cop més participatius. Per tant, aquests protocols, no? Potser s'han de revisar des d'aquesta lògica de comensalitat, de participació, d'accés. No? I, evidentment, i la qüestió que més activa la documentació i l'arxiu és aquesta necessitat que tenim des de la mediació cultural de fer retorn a la comunitat i tancar. No? I això ens permet fer tot un exercici de selecció de la documentació, d'edició de tot el material amb el que hem treballat. I molt breument, una mica les friccions que jo crec que aniran ressonant en aquesta taula i van ressonar també en l'anterior, doncs tenen a veure amb les relacions de poder, no? Que es poden establir entre l'educació i altres disciplines, l'artística, per exemple, en un museu. I aquesta és la gran diferència entre l'EART i la resta d'institucions de les quals hem estat parlant, no? Perquè l'EART, diguéssim, que s'erigeix ja com una entitat on l'educació té un paper central i, en canvi, en els museus o les institucions amb les que treballem o podem treballar, l'educació encara continua sent una qüestió orbitacional, no? Llavors aquí s'estableixen jerarquies de què és el que arxivem, què és el que no, o per què no dediquem una part de la nostra feina en aquestes tasques. Una altra qüestió, i com assenyalàvem i que jo crec que en parlareu més vosaltres, té a veure amb la precarietat laboral. Quan no hi ha temps, quan no hi ha recursos, és difícil documentar i fer tota aquesta tasca, i això en parlàveu també a la primera taula, Maria, i la Maria i la Iolanda en parlaven. Hi ha una manca de definició de la professió, no? Les categories encara no estan per definir, s'estan explorant encara, i això dificulta també quines són les tasques que hem de fer, no? Des dels nostres espais, a qui li correspon què i qui té la responsabilitat. Una altra qüestió també que genera aquestes dificultats, complexitats, té a veure amb què són processos dialògics, són processos afectius que ens toquen, i llavors tot això com ho recollim, i això a materialitzar la memòria apareix constantment. I una de les grans problemàtiques és que l'arxiu institucional sí que cataloga, arxiva, no? Però també amaga i desactiva. No? Quan un document entra en un arxiu, possiblement aquell document ja serà molt difícil d'accedir-hi si no tenim el llenguatge, si no tenim el coneixement propi de l'arxivística. No? La qüestió de que l'accessibilitat universal és una fal·làcia, no? És una fal·làcia del progrés, no existeix, i per tant tots aquests tecnicismes, totes aquestes burocràcies, no? Inclús la pròpia arquitectura de les institucions dificulten el seu propi accés. No sé si sabríem localitzar on estan els arxius de cada una de les institucions potser en les que hem treballat o hem passejat o hem participat, d'alguna forma, i en canvi sabem on estan altres dels seus espais. Una altra qüestió que també és important tenir en compte és tota la qüestió de l'extractivisme cultural, que se n'ha parlat des de diferents perspectives, i com a l'hora de documentar també estem exercint a vegades certs extractivismes dels col·lectius i de les comunitats amb les quals treballem. I una qüestió que em sembla molt interessant i que aborda una de les persones que intervé a la relatoria de la Liminal és de materialitzar la memòria, és aquest distanciament que a vegades tenim amb la comunitat, amb les que treballem, especialment en l'àmbit urbà, que no passa tant en l'àmbit rural, i llavors potser ens costa pensar més què és el que hem de documentar i on ha d'acabar finalment aquesta documentació. Això és una mica tot. Hi ha bastanta tela dins de tot això. Jo crec que ara entre totes ho anirem desgranant, ho anirem aterrant,
però em semblava important portar també en aquesta segona taula tots els coneixements que van sortir de la primera, que va ser molt interessant, que la podeu recuperar, que està penjada al canal de YouTube de l'EART. I passar la paraula a la Bea i a la Yolanda Riquelme, que ens escolten des de Madrid, que la seva intervenció serà en castellà i que també si hi ha qualsevol cosa que necessiteu que us reformulem, estarem encantades de fer-ho i res, passar-vos la paraula a vosaltres. Us poso la presentació. Buenas tardes a todas, creo que somos unas cabezas flotantes ahí detrás de las compañeras. Muchas gracias a Elena por la invitación y a EAR también por dar este marco de investigación que a nosotros nos parece súper relevante y que de verdad que estamos deseando como que se active el debate y poder empezar a charlar, que creemos que va a ser bien interesante. Entonces, si me pasas una diapositiva, Elena. Sí. Sí que creo que es interesante con este marco que ha resumido Elena de lo que fue esa primera mesa de su proceso de investigación. Nosotras vamos a intentar hablar desde un lugar muy posicionado, que es nuestro lugar en este momento en la mediación cultural, por una parte, como un colectivo que trabaja de forma independiente, aunque por supuesto nos relacionamos mucho en nuestros proyectos con instituciones, a veces con otras fuentes de financiación que nos permiten como otro tipo de trabajo, pero bueno, estamos un poco ahí como en esa intersección entre las comunidades y las instituciones, como distintos espacios. Y luego sí que nos parecía así importante para presentarnos, aunque este es un tema que vamos a abordar ampliamente Miriam y Silvia, el tema asociativo. Nosotras llevamos pues desde que comenzó la Liminal muy involucradas en la Asociación de Mediadoras Culturales de Madrid, y simplemente señalando porque creo que varias de las cuestiones que nosotras nos han atravesado en nuestra práctica con el tema de el archivo, la documentación, el registro, la idea de devolución, como tanta cosa, tiene mucho que ver con estos debates que se están dando más en el ámbito de lo asociativo. Por dar un marco como súper breve, porque no es el objetivo de la conversación, pero también por nosotras ubicarnos, contaros quiénes somos. Nosotras empezamos como proyecto independiente como hace algo más de 10 años, 11 años, que llevamos trabajando juntas. Nuestra idea, cuando nosotras empezamos en el ámbito de la mediación cultural, en el contexto de Madrid al menos, era algo que estaba como muy vinculado al espacio del museo, de la institución cultural. Entonces, para nosotras el deseo que teníamos en ese momento era como desbordar ese espacio más institucional y llevar un proyecto de mediación cultural al ámbito de lo urbano. Nosotras trabajamos sobre todo en proyectos que investigan sobre el paisaje urbano, la ciudad, los modos de habitarlo, etc. Y siempre lo hacemos desde el uso de metodologías que tienen que ver con poner el cuerpo en el espacio público, desde el uso del caminar a talleres, intervenciones urbanas, o sea, como que en todos estos años hemos hecho proyectos muy diversos, hemos utilizado muchas metodologías, nos gusta como experimentar con esto, pero sí que algo que ha atravesado toda la práctica es justo el tema que nos trae aquí hoy, que era como cierta necesidad de todo eso que se está experimentando, poniendo en juego, buscar maneras de registrarlo, documentarlo, de darle como cierto cuerpo, que para nosotras pasa mucho con la idea de materializar, que luego hablaremos de esta y otras investigaciones en las que hemos estado así recientemente que tienen que ver con el tema del archivo. Vale, algo empezamos, ¿no? Nada. ¿Sí? ¿Todo bien? No sé, Vale, nada, pues eso, sí, nosotras también el impulso de materializar lo que han sido nuestros procesos de trabajo, pues estamos comenzando también, como decía Vera, con ese debate y esa preocupación que teníamos desde AMECUM, ¿no? Desde el principio, de que había que hacer registro, había que generar como
un material que documentara y que pudiera permitirnos estudiar y profundizar en nuestra práctica, siendo muy conscientes de lo efímero de nuestro trabajo, de lo que se moviliza y al tiempo lo material, lo volátil, ¿no? Que es, y volátil y efímero en dos direcciones, ¿no? No solamente por la materialidad de los procesos que se activan, sino también por eso que también Elena mencionado y volveremos una y otra vez, que son las condiciones materiales que determinan que nuestros procesos en muchas ocasiones no pueden tener esa solidez de un sostenimiento en el tiempo, ¿no? También lo que permite sostener otro tipo de, digamos, como de acciones dentro de un proceso de mediación cultural que no están tan en el foco en un primer momento, pero para nosotros son esenciales, como es lo del registro, el acompañamiento desde la materialización de lo que está sucediendo. También en nuestro caso, el tema del deseo de devolución era importante. Está ahí, y nosotros teníamos proyectos, hemos tenido desde el principio proyectos con distintas temporalidades, algunos sí que nos permitían hacer un trabajo de proceso con un mismo grupo y otros proponer una misma experiencia de mediación con distintas personas, pero una experiencia que se sucedía en el tiempo, ¿no? Entonces, el registro, la devolución de lo que sucedía después de un tiempo de trabajo, tanto con esas intermitencias de grupos como con grupos en continuidad, lo veíamos fundamental y lo hemos experimentado de muchas formas, desde la autogestión en principio, o sea, y luego, bueno, pues consiguiendo ciertos apoyos también en ocasiones, aunque ha sido siempre como muy mínimo, para poder también darle forma a estas materializaciones. Se ve pasando, aquí tenemos algunas de las cosas, bueno, desde lo más sencillo, como es el mantín, dejando un registro también de ciertas dinámicas que proponíamos para activar esos procesos de pensamiento colectivo, el dibujo, el texto, el collage, ¿no? Como haciendo también una recogida de esto. Nosotros también en paralelo hemos trabajado mucho con cuadernos de bitácora como registro interno, el blog a través de nuestra página web. Y luego, bueno, al trabajar sobre el territorio, esto que veías a continuación, que estabas ahí pasando, el tema del mapeo colectivo, también, bueno, la posibilidad de que una herramienta como Google Maps en este caso, que ha sido una herramienta que hemos utilizado recurrentemente por la accesibilidad del recurso, permite, es algo que también tenemos en nuestra página web, nos ha servido para activar también procesos de experimentación y de exploración del espacio y al tiempo en este proceso de trabajo también dejar un registro de ello. Y luego, lo último que queríamos tener por aquí, así como si pasáis a la siguiente, son estos mapas sonoros, que es lo que más estamos trabajando últimamente y que creemos que son interesantes porque cumplen como varios de los objetivos con los que nosotras, a los que nosotros nos planteamos, ¿no? Cuando pensamos en el registro y la materialización. Es decir, estos son unos mapas sonoros de lucha originales de ciertos barrios de Madrid que recogen de alguna manera, o sea, como que son un repositorio de memorias, ¿no? Que visibilizan un trabajo de mediación con un contexto y al tiempo luego se convierten en dispositivos que pueden ser activados de forma autónoma o también en mediaciones, ¿no? Entonces tienen como estos dos puntos absolutamente tanto el repositorio del registro y el dispositivo a su vez de mediación. Yo creo que con esto sí, perdón, ¿os puedo pedir en la sala, chicas, que muteéis el micro porque nos vuelve como... Sí, te estás volviendo loca, ¿verdad? Sí, pensaba que era ahí como en la sala, que había un programa de... Sí, vamos. Ya. Sí, estupendo. Vale, mucho mejor que es escuchar todo el canto ahí de fondo. Entonces, bueno, con esto que compartía Yolanda, o sea, como que nosotras siempre nos ha atravesado mucho esta inquietud de darle como cierta materialidad a nuestras prácticas, de alguna forma generar documentación a partir de ahí, y también una cosa para nosotras muy cruzada,
que quizás no estaba tan presente el otro día cuando estaba como más la voz de la institución, esa idea que decía Yolanda como de evolución, ¿no? Como que se pone en marcha muchísimo en un proceso de mediación, eres muy exigente con la gente con la que estás trabajando, ¿no? Es muy generoso cuando se participa en un proceso de mediación y luego esto se queda como en lo efímero y muchas veces como que nos pedía terminar haciendo esa devolución de alguna manera. Entonces, el año pasado pudimos conseguir una financiación para investigar. Hablando de las condiciones materiales, pues esto es como muy poco frecuente, ¿no? Y pusimos en marcha este proyecto de materializar la memoria, que estaba un poco atravesada por todas esas preguntas que nos veníamos haciendo desde hace tiempo, que íbamos ensayando distintas cosas, pero bueno, nunca llegas a una respuesta como súper sólida. Y también por ver que en nuestro contexto, en la red profesional que habíamos ido conociendo en estos años que llevamos trabajando y demás, como que no éramos las únicas que sentíamos en el ámbito de nuestros proyectos esta pulsión de materializar, de documentar, de generar archivos, o sea, como de ir ensayando en torno a estas cuestiones. Entonces, el proyecto de materializar la memoria, que uno de los resultados finales fue una publicación, luego tenéis por ahí al final un QR para que la gente lo pueda consultar, pero vamos que está en nuestra web. Es un proyecto que lo que pretendía era investigar sobre estas cuestiones desde unas bases que tuvieran más que ver con lo metodológico y con las prácticas que con una cuestión meramente académica. Hay una base académica de fondo, siempre lo tiene que haber cuando inicias un proceso de investigación, pero a nosotras lo que nos interesaba como foco fundamental del proyecto era poder tener conversaciones con compañeras, encontrarnos, ver sus prácticas, compartir problemáticas. Entonces, y también, aparte de poder encontrarnos con ellas, ampliar un poco nuestro propio mapeado de la profesión, porque también, o sea, así en la presentación queríamos como ir poniendo también el acento en algunos de los retos importantes, y es que el mundo de la mediación, de la educación, de los proyectos comunitarios, a veces puede parecer muy pequeño, pero es que nuestras redes son muy pequeñas. A nosotros nos ha costado mucho en este trabajo de mapeado salirnos de los grandes centros urbanos, llegar a iniciativas más periféricas, y luego nos han llegado, cuando ya estaba todo cerrado, esperemos que no esté cerrado, pero vaya, ¿me entendéis? Como que nos han llegado muchas iniciativas a las que no hemos tenido capacidad de llegar, y que creo que tiene que ver con la precariedad también de los proyectos para poder comunicarse, para poder poner en el espacio común qué hemos hecho, qué tenemos, ¿no? Que no es solo generarlo, sino lo que comentaba Elena hace un rato, como de poder hacerlo accesible. Entonces, pudimos como ampliar nuestro mapeado de iniciativas, y la verdad que había un montón de colectivos, agentes, instituciones que estaban trabajando con estas cuestiones en torno al materializar, vamos a decir, que engloba como una gran complejidad. Pudimos entrevistarnos con muchas de ellas, y en este proceso de investigación nos fuimos dando cuenta de que lo que nos pedía un poco como nuestro deseo y las ganas de aprender de otras nos inclinaba a poner más el foco de la investigación en agentes que trabajaban desde lo independiente, desde la autogestión, que en el espacio institucional. Nos parecía que en esa idea como de investigación entre pares o de formación entre pares nos resultaba mucho más rico por todos esos retos que tenían que afrontar, ¿no? Entonces, después de esta primera fase, como más de trabajo de campo, diríamos, llegaba al siguiente punto, que era pensar en cómo se iba a materializar la propia investigación que estábamos haciendo sobre esta idea de materializar. ¿Estas dudas? Sí, sigo por aquí. Bueno, la parte también de esta colectivización era importante. O sea, por una parte estaba esta publicación donde había textos de una serie de proyectos que seleccionamos, ¿no? Porque nos parecían especialmente relevantes por el tipo de prácticas con el archivo y el pensamiento que llevaban en torno a esto a través de sus proyectos, y eran de hecho los proyectos sobre los que os queríamos hablar como ejemplos de buena práctica, que a nosotros nos han resultado también muy inspiradores, y cada uno que nos parecía como que daba una clave, una aproximación importante. Luego
taller de prácticas que se hizo con metodología relacionada con la dialéctica entre lo material y lo inmaterial, ¿no? También de la mano de uno de los mediadores que fue invitado, que es Cristian Fernández Mirón, que ahora vamos a hablar en hotel, y esa jornada que pasa, que se ha visto ya también, ¿no? O sea, que bueno, pues tuvo este formato también entre mesas de trabajo, debate y presentación de las claves y las preguntas, sobre todo, que traían cada uno de los proyectos, ¿no? Entonces, nos hemos traído imágenes de los proyectos porque no queremos ahí extendernos mucho, pero damos algunas pinceladas, ¿no? A modo así de claves y buenas prácticas, ¿no? Claro, sobre todo, o sea, como que elegimos a 4 agentes para que aportaran a la publicación pensando en los puntos fuertes o las líneas de investigación que estaban llevando a cabo cada uno de ellos y que nos parecía que aportaban especialmente a este debate que se está teniendo en este momento sobre la idea de documentar, el archivo, etcétera, y cómo lo estaban abordando. Uno de los textos, es que me sale caso de estudio, que es algo que dijimos internamente y que no nos gusta, pero bueno, uno de los proyectos es la fundición, que ellos trabajan, bueno, tienen la sede en Hospitalet, y a lo largo de su trayectoria, que también es muy larga, es un colectivo que ha reflexionado muchísimo sobre el tema del archivo y ha puesto en marcha varios proyectos que tienen que ver con esto. Lo tenéis como varios recogidos en la publicación, está el Centro de Interpretación desde la Barraca, el archivo citado, pues como que hay varios, pero lo que nos parecía muy relevante que ellos podían aportar y que es un poco como abrir el gran melón que supone la idea del archivo, que es directamente cuestionarnos de raíz qué es esto del archivo y de qué estamos hablando cuando hablamos de generar un archivo en colectivo. Esto significa con quién lo hacemos, cómo lo hacemos, para qué lo hacemos también, que yo creo que al final esta es la pregunta como muy clave, qué se registra, cómo se activa después, que para nosotras esto es como un tema que también le hemos dado muchas vueltas en proyectos posteriores. Luego, otro de los agentes invitados eran las compañeras de Arcasia, que están integradas en el equipo de dirección de Tabacalera. Ellas representan también, que me parece interesante, como un modelo de colaboración sostenido en el tiempo entre institución y agentes independientes, y lo reseño porque les ha dado la capacidad de poder investigar en profundidad con un grupo de memoria, podríamos decir, sostenido en el tiempo, que son las archiveras del Humo. Ellas, el espacio donde trabajan era una antigua fábrica de trabajos. Tienen un proyecto de memoria con quienes le dieron vida a este lugar cuando era un espacio industrial, y entonces llevan varios años trabajando con ellas y donde les pedimos que pusieran el foco para su texto, porque nos parecía que había ahí como mucho interés, es en cómo han ido experimentando con formas muy diversas de generar lecturas, relecturas, narrativas, nuevas formas de contarse por parte de quienes atesoran esa memoria. Y ha sido para ellos también muy interesante en ese cómo lo hago, con quién y para qué, encontrar como la sintonía entre lo que se quiere contar o los modos de hacer de un centro de creación contemporánea y los de un grupo de trabajadoras que no han tenido tanto contacto con este mundo hasta que no llegaron a Tabacalera hace 5 o 6 años, ¿no? Entonces, nos parecía que ahí hay una reflexión muy interesante. Sí, luego Cristian Fernández Mirón, que yo ya lo mencionaba, él es un mediador artista que también tiene un trabajo en el ámbito de la música, en la producción sonora, y desde hace varios años está desarrollando un proyecto que se llama Músicas Memorables. Este proyecto tiene también ese carácter de que es un trabajo de proceso corto con determinados grupos, ¿no? Que son comunidades distintas que van encontrando, porque es un proyecto que ha rodado también por muchas distintas ciudades, ¿no? Y que se conectan entre ellas a través de la esencia de, o sea, digamos, de la propuesta de base que activa todo el proceso de mediación, que son las músicas, o sea, las canciones y el recuerdo, ¿no? En definitiva. Entonces, este proyecto
parecía bien interesante porque sí que es una forma de materializar, en este caso, a través del registro sonoro, ¿no? Algo que tiene ese carácter tan intangible, tan emocional, ¿no? Tan sensible como es el canto, lo sonoro, y cómo también hacerlo siendo un proyecto o darle esa continuidad de memoria colectiva al proyecto, porque hay un hilo, ¿no? Temático, ¿no? O una activación que articula lo que es un proceso de investigación que, aunque es como cortito con algún grupo, está desarrollando durante años, ¿no? Y entonces, bueno, en este sentido sí que el registro es claro, es una página web también bien interesante porque está muy bien documentada y es el registro a través de la web, ¿no? Que es interesante por todo lo que facilita y luego también tiene mucho cuestionamiento sobre qué continuidades puede tener, ¿no? o qué dificultades también de accesibilidad tienen estos contenidos, ¿no? Luego, el último colectivo, en este caso con el que contamos, ¿no? Es la Underground Colectiva, son un colectivo que se encuentran en Extremadura y que hacen, bueno, pues, proyectos en toda esa comunidad. Ellos se ubican en el contexto de lo rural, que me parecía importante que estuviera también recogido como otro de los pasos así del libro, y era también bien interesante cómo ellos, frente a esta idea del extractivismo, ¿no? Que es una de que lo comentaba Selena, ¿no? Y es una también de las grandes preocupaciones o cuestiones a tener en cuenta cuando activamos procesos de mediación, trabajan frente a eso con la propuesta del repositorio, ¿no? El generar como bases de conocimiento. Y hay un proyecto bien interesante que ellos tienen, entre otros, ¿no? Que es la Caja de los Patrimonios Comunes, donde crean un repositorio tanto de procesos de trabajo y de colaboración como de saberes compartidos, ¿no? Porque ellos tienen mucho la idea de que lo que se produzca en estos procesos de trabajo pueda convertirse en una herramienta tanto para las mediadoras o mediadores que vienen después, educadoras, artistas, etcétera, como para la propia comunidad con la que se está realizando este trabajo. Sí, perdón porque nos hemos pasado un poquito de los 20 minutos, pero si nos dais tiempo, porque sí que hay una cosa que queremos compartir con vosotras, la siguiente diapositiva. Después de todo este proceso con materializar, que lo hemos resumido así en 5 minutos, pero que para nosotras fue como súper enriquecedor tener todas estas conversaciones y esta reflexión en torno a cuestiones que hemos estado atravesando a muchas, entre que estamos aquí en el ámbito de la mediación, de lo comunitario, etc. Tuvimos la posibilidad de poner nosotras en marcha un proyecto que tenía el archivo como foco central, que fue la exposición de Invocar Madrid. Es una expo que hicimos a finales del año pasado y que recoge, por una parte, materiales de archivo nuestros propios, porque celebrábamos como el 10º aniversario del proyecto, pero también creo que hay algo interesante, o bueno, algo que pretendíamos, era también, con el propio dispositivo expositivo, reflejar de alguna manera cómo son nuestras propias formas de trabajo en el ámbito de la investigación, y lo que hacía la propuesta era mezclar material de archivo de fuentes súper diversas que nos daban una información también como plural, incluso a veces contradictoria, y que si pasáis a la siguiente diapo, yo creo que se ve bien, que es un poco más así en detalle, se establecían como una serie de asociaciones entre imágenes, textos, datos, etcétera, que por una parte en el espacio de la exposición se puede decir que reflejaban nuestro relato de lo que habían sido estos 10 años de trabajo con la ciudad, de lo que había pasado en Madrid, estaba ubicada ahí como muy localmente, de los debates que habíamos tenido, etc. Pero también muy abierto por la disposición del montaje a que quien pudiera hacer sus propias asociaciones dentro del espacio de la sala, incorporando unas lecturas a partir de sus experiencias, de su memoria. O sea que verdaderamente intentamos poner en marcha esta idea de cómo trabajar con el archivo sin que sea solamente una capa de, podríamos decir, una acumulación de una capa de recuerdos y memorias y un relato establecido, sino como un dispositivo de mediación en sí mismo, ¿no? Como un lugar generado para pensar y para activar cosas nuevas. En esa línea también, si pasáis a la siguiente
estaban trabajando con cuestiones que atravesaban la exposición, pero desde otras voces. Por ejemplo, la exposición era claramente local, en la ciudad de Madrid. Pues invitamos a Reyes Gallegos, que es la autora del documental Ellas en la ciudad, para que contara cuál es la historia de los barrios de periferia de Sevilla con los de Madrid. Nosotras hablamos de la lucha obrera de los años 70, pues invitamos a unas compañeras que se llaman Obreras sin Fábrica, que son unas chicas muy jóvenes que están repensando la lucha obrera en un diálogo intergeneracional con sus abuelas. Como intentar buscar maneras de que a las lecturas que ya se proponían desde lo visual se sumaran las lecturas que podían traer como otros agentes a ese espacio de la expo. Vale, sí, yo creo que por nuestra parte traemos conclusiones, preguntas. Hay una última diapositiva que hemos lanzado varias cosas, pero yo creo que no lo podemos dejar así como, bueno, por no extendernos más para el debate posterior. Sí, yo creo que están ahí escritas y que han ido apareciendo un poco como en el camino, y si queréis luego retomamos alguna para no extendernos demasiado. Gracias. Muchas gracias. Muchas gracias por vuestra intervención, por el trabajo. Ahora sí. Muchas gracias por vuestra intervención, por vuestro trabajo, y también son casos realmente muy interesantes los que acogéis en esta publicación de Materializar la Memoria, y que son ya archivos en sí que están repensando las formas de documentar, las formas de archivar, y que a la vez son como la base a partir de la cual también podemos pensar cómo expandir los archivos que ya tenemos en las instituciones, ¿no? Cómo acoger todas estas preguntas que surgen alrededor de los propios proyectos de mediación y plantearlos para estas estructuras ya institucionales que tenemos, ¿no? De cómo repensar los archivos o pensarlos directamente cuando no existan ya no los archivos, sino esos protocolos que decíamos que sostienen y tienen que hacer posible la documentación de los projectes. I per seguir, no, donant-li voltes al tema, tenim la Sílvia Galí i la Míriam González de la CEP, i res, amb moltes ganes d'escoltar-vos i veure també des d'aquest treball sectorial, no, què té a veure, no, tot això, com pot ajudar a la professionalització de la mediació cultural, no? A millorar les condicions materials, també tota aquesta qüestió de la documentació de l'arxiu de les pràctiques i tot el que ens vulgueu explicar. Endavant. Molt bé, doncs si voleu podem fer un petit resum, una petita introducció per les persones que no ens coneixeu. Nosaltres som el fruit d'una sèrie d'iniciatives que es van produir al territori català per crear una associació. Moltes d'aquestes iniciatives han fet impulsades per AMECON, per les companyes que tenim aquí, que a més són l'Eliminal, o per a Valent, que seria l'associació valenciana. I doncs, l'escenari de la pandèmia el 2020 ens dona finalment l'oportunitat d'aportar a la pràctica aquesta associació, primer des d'un grup impulsor i finalment des de la Constitució oficial en 2021. Aquí teniu el nostre web per si voleu investigar una miqueta més. La CEP és una associació que busca ser el més representativa possible i en aquest sentit ens interessa molt la representació territorial en totes les províncies de Catalunya, però també ens interessa molt la representació a nivell d'escales jeràrquiques que tu comentaves abans, Helena, o de diferents categories professionals. És una associació que acull a caps de departament, a tècniques d'educació i educadores i mediadores de base. I a més, l'elecció polèmica del terme educació patrimonial és d'una reflexió conjunta buscant justament ser el més representatives possibles en el sentit que volem acollir tant a les persones que treballen en el món del patrimoni cultural i artístic com les que treballen en el patrimoni natural o a partir del patrimoni científic. Això no treu que no sigui una associació que busca acollir a tots els professionals, se sentin interpel·lats per la paraula mediació cultural, per la paraula artista-educador, educadora patrimonial, etc. Dit això, la Sílvia Galí, que és l'actual secretària de l'associació, i jo, que soc la vocal de la Federació Estatal Almazuela,
avui us parlarem des d'una veu col·lectiva, que és la veu de les persones que estan associades a la SET, i també de tant en tant us parlarem des de la nostra pròpia experiència com a tècniques, educadores de base, investigadores i totes barrets que ens vulguem posar. Molts. I faig un breu incís respecte al Mazuela, perquè després us farem també algun exemple. El Mazuela és la Federació Estatal d'Associacions d'Educació i Mediació en Museus, Cultura i Patrimoni, que va ser un altre terme de consens que van acordar aquí les companyes de MECON i en altres associacions, i és una iniciativa global que busca convertir-nos en interlocutors davant de les administracions i a través de la qual estem intentant potenciar diferents línies de treball. Una d'elles és un petit esbós d'arxiu a través de la nostra mediateca que podeu trobar també en el web del Mazuela. Dit això, si voleu, passem a la primera pregunta que ens hem plantejat. L'Helena ens va suggerir una sèrie d'interrogants i nosaltres, per poder compartir-los amb les nostres sòcies, el que hem fet és agrupar-los. Aleshores, la primera pregunta que van plantejar aquestes persones associades és precisament quin valor pot tenir la documentació, la catalogació, l'arxiu a l'hora de reivindicar la nostra professió, de millorar les condicions, de professionalitzar l'educació i la mediació cultural. I en aquest sentit han aparegut sobretot 4 idees. Aleshores, una primera idea seria sobretot que fer memòria i fer arxiu és la base per construir una història de la nostra professió. I construir una història de la nostra professió és essencial per poder reivindicar l'ofici. Evidentment, tant la Núria Soler, la taula anterior, com la Ida Sánchez de Serdio ens han recordat 1000 vegades que fer arxiu i construir la història de la professió són 2 fases diferents, però estem d'acord en que el primer pas seria fer memòria, seria catalogar, seria documentar. Una segona idea, que també és bàsica, és el fet de que poder catalogar i documentar els nostres processos, les nostres iniciatives, ens ajuda a no estar sempre partint de zero. És una eina essencial per aprendre les unes de les altres, per crear des de la comunitat, per poder aprendre tant dels èxits com de l'error. I aquí fem una reivindicació de les memòries crítiques i de l'arxiu crític que reflexionen no únicament a partir d'una memòria de resultats idealitzada, sinó també d'un procés de reflexió en el qual ens plantegem què és el que no ha funcionat, per què no ha funcionat, com ho podem fer millor. Creiem que això és bàsic, per compartir l'experiència, per créixer totes plegades i no quedar-nos en una imatge utòpica i idealitzada de la nostra pràctica. La Sílvia us aportarà un parell d'idees més que han aparegut a partir de les contribucions. Sí, clar, amb el que deies tu, aquesta idea de l'arxiu que ens possibilita no partir de zero en tots aquests processos, entendre també que l'arxiu no només ha de ser la catalogació dels documents, dels processos, de les memòries, dels èxits i fracassos, fracassos o reptes que poden trobar, sinó també un arxiu de les persones que han format part de tots aquests processos que estem tenint. Llavors era com entendre la visibilització de persones i col·lectius que normalment tendeixen a estar invisibilitzades perquè són educadores precaritzades, que deixen de tenir part del core d'una exposició, per exemple, no apareixen ni tan sols en els crèdits i que al final potser s'acaben anomenant en alguna nota o en alguna memòria, però que gairebé mai apareixen com en la paret de l'exposició. I per altra banda també ens preguntàvem molt la necessitat de fer un arxiu sobre les condicions materials de les professionals, també una mica per, justament parlàvem d'aquesta, com ho diria, d'aquesta pluralitat de maneres d'anomenar la nostra feina i que també, per tant, de moltes especificitats concretes de diferents processos, de mediació, patrimoni, treball comunitari, que al final la visibilització de les condicions de treball potser també és una manera d'unir-nos entre nosaltres i d'entendre que estem fent feines molt similars i que se'ns estan pagant de maneres també molt similars.
I llavors això potser també podia ajudar a justament fer una mica més de xarxa, com el que parlàveu també les companyes, i Iolanda, d'aquesta idea que són xarxes a vegades que són molt petites i que per precarització ens costa molt arribar-nos unes amb les altres, i de sobte això podia ajudar. I després hi havia una altra gran pregunta que ens havíeu fet sobre com cataloguem i documentem les nostres pràctiques d'educació i mediació, que hem relacionat també amb quins són els reptes que se'ns plantegen quan volem arxivar o quan volem, fer arxiu més correctament, en el nostre àmbit. En aquest sentit, els reptes són els que la Maria Sellarès ja ens va comentar a la taula anterior. Són sempre els mateixos. La manca de pressupost, la manca de recursos, la manca de temps, però això s'agreuja quan la persona que fa l'arxiu no és personal intern, sinó que és personal externalitzat i precari. I en aquest sentit sí que ens interessa molt unir d'una banda quina seria la pràctica actual i a la que volem aspirar i quins són els reptes que se'ns plantegen quan volem aspirar a una pràctica que vagi més enllà d'una memòria de resultats com si fossin una empresa en la que totes les exposicions han estat un èxit, tots els projectes han estat un èxit, perquè des de la institució no es permet dir el contrari. En aquesta línia, jo sempre reivindico que en les avaluacions de projectes d'educació i mediació patrimonial hem d'incloure totes les veus. I totes les veus impliquen no únicament a les persones de plantilla, sinó també al personal externalitzat. Crec que és una reivindicació que fem des de la CEP i que jo personalment subscriu, perquè en la meva experiència com a tècnica i com a educadora de base he pogut veure que hi ha una sèrie de pressions, de biaixos, de currículums amagats que no ens permeten, quan ocupem un paper de cap de departament o de tècnica, fer una memòria honesta del tot. Sempre hi ha una tendència a eliminar la part negativa, allò que no ha funcionat, a no evidenciar les condicions precàries. En canvi, les educadores externalitzades, les mediadores que estan a la sala defensant aquest projecte que estem intentant avaluar i arxivar, primer de tot no tenen aquesta pressió i segon, veuen una sèrie de coses que la persona que està en el despatx i que rarament baixa a les sales pot observar. En aquest sentit, torno a relacionar la idea de com volem que sigui aquest arxiu i de quins són els reptes que se'ns plantegen. Volem passar de memòries enfocades a resultats a arxius de processos, on l'èmfasi es posi a la reflexió sobre com millorar, sobre què no funciona i què s'ha de fer per canviar-lo. Però clar, això a vegades ha de venir d'institucions com la Liminal, que són col·lectius que treballen a vegades a la institució però que no formen part, o bé de totes aquestes educadores i mediadores que representem des de la SEP que no tenen aquesta pressió per part de la institució, o almenys no directament, pressions implícites i en sempre. I en aquest sentit ens agradaria reivindicar que actualment una gran part de l'arxiu que s'està fent i una gran part de la història de la professió que està fent l'estan fent educadores externes, en diferents formats. Investigadores autònomes, educadores subcontractades, persones que estan fent el seu TFG, la seva tesi, el seu TFM, una beca d'investigació, un llibre, un article sobre la seva pròpia pràctica, reflexionant, però que no veuen que aquest treball d'arxiu de reconstrucció de la història es vegi integrada o integrat dins de l'arxiu institucional. Aleshores, per nosaltres aquí hi ha una doble crida. D'una banda, una crida a les educadores i mediadores externalitzades perquè se sentin empoderades, més enllà de que la institució hagi doni agència o no hagi doni agència, perquè continuem fent aquesta tasca d'arxiu, aquesta tasca d'història no condicionada per les pressions de la institució, i d'una altra una crida a la institució a que reflexioni. Si el seu personal intern no té temps, no té pressupost per fer aquesta tasca i resulta que hi ha unes treballadores que ho estan fent per créixer i per fer créixer la professió, el que s'hauria de fer és acollir, impulsar, integrar aquest resultat dins de la institució i fer difusió, que és una cosa que també heu dit vosaltres, Iolanda i Beatriz. Moltes vegades aquests treballs que us comentava, aquests TFMs, TFGs, aquestes tesis, queden desapercebudes. La institució no les acull, no fa difusió
i sembla que no s'ha fet res, quan realment hi ha una feina ingent que s'està realitzant. Bé, crec que aquest punt es queda clar. Jo acabaria aquest punt simplement dient que des de la CEP reivindiquem un arxiu calidoscopi, polièdric, com li vulgueu dir, on apareguin totes les veus dels agents que han participat en els processos, des de les comunitats i els col·lectius a tot tipus d'educadores, siguin internes o externes, i que siguin memòries crítiques. Clar, després en relació a la tercera pregunta que vam llançar a les sòcies, de quins arxius són els que necessitem també com a educadores, què és el que a nosaltres ens va bé, com potser també parlava el Víctor en l'anterior taula, de l'arxiu com a eina de mediació, què és el que necessitem. Llavors, hem parlat d'aquests arxius que incloguin aquestes memòries crítiques, que incloguin processos i que siguin arxius diversos, amb materials diversos, que un esbós, un petit tros de retall que va fer un infant en un taller són materials que ens serveixen moltíssim, no només per mantenir una memòria del que ha passat, sinó que jo això ho defenso molt, per emocionar-los. Com que crec que com a educadores a mi els arxius que necessito són arxius que em remoguin i que em facin veure com tota la humanitat i passió i desig que ha passat en aquells projectes passats. Llavors, vam llançar també com la pregunta a les sòcies i vam parlar de coses que en realitat ja hem com apuntat una mica, però que parlaven de moltes d'aquesta idea d'avaluacions reflexives i de cròniques gràfiques cool, boniques, que també és interessant parlar de l'estètica i de totes aquestes memòries que a vegades són unes coses grises i difícils de llegir, llavors també això potencia molt, i més si treballem en cruces entre art i educació, crec que és interessant remarcar això. Publicacions anuals, els projectes educatius, fanzines i tot tipus de relatories. Els guions de les visites també són un arxiu molt interessant, que després també parla una miqueta d'aquesta idea del guió. La documentació fotogràfica, visual, collage, tota aquesta documentació i les obres que passen d'aquests processos, que també són materials que a mi m'agrada molt preservar, perquè de sobte te n'adones i tens, com a la visita que fem, una visita que fem a la Brossa, que és on treballo, com acabem generant un petit poemari de poemes visuals i això l'he anat com guardant, que al final ja no m'hi cap a les estanteries, i al final vam acabar-ho com escanejant tot i muntant tot un vídeo de tots els poemes visuals que van anar creant les nenis en 2 anys, i clar, allà dius, ostres, és un vídeo emocionantíssim, i és una obra d'art, completament, amb totes les seves lletres. Llavors, com reivindicar això també. I després hi ha els contractes i convenis, i després l'Helena Minuesa va parlar d'una cosa que em sembla molt interessant, que en realitat és una cosa per la qual estem aquí, que és que ella reivindicava l'espai de trobada, un espai on la gent del sector pugui compartir aquests casos d'èxit, metodologies, reptes, etc. Llavors aquí és on a mi m'agradaria defensar aquesta idea de l'arxiu viu o de l'arxiu encursat, encuerpado, diguem, que és un arxiu que el portem nosaltres com a persones vives que tenim memòria, i reivindicar-ho des d'aquí, no només per entendre que l'arxiu ha de contemplar aquest punt de vista subjectiu de la pròpia persona que ha fet el procés, que l'ha viscut, com aquesta memòria corporal i afectiva que pot tenir un arxiu des de les educadores que l'impulsen, per visibilitzar també aquestes persones que formen part i no caure en aquest extractivisme que parlàvem, i que aquesta idea d'aquest arxiu viu, de fomentar la trobada, és també per visibilitzar les hores de feina, que es puguin reconèixer dintre dels nostres espais, que trobar-nos, avaluar, parlar, compartir és part de crear arxiu. I què més volia dir? Ja m'he oblidat. Llavors llançaves també una mica la pregunta que jo potser també la volia llançar perquè no tinc resposta d'aquesta idea de com catalogar, com hauríem de catalogar els projectes, i justament
amb projectes que cada cop tendeixen més a ser relacionals, processuals, desmaterialitzats. Llavors em va venir com molt la idea, en els 50 anys del MACBA vam fer Monte Doctor, va organitzar una performance, no sé si algú va estar. Una performance col·lectivíssima, amb no sé quantes persones érem, com 200 persones allà al MACBA, que ens van donar com totes unes instruccions que havíem de crear uns barrets en paper, havíem de muntar com unes banderoles, vam acabar creant un drac de paper gegant i el vam fer ballar per tot l'espai. Ens van anar portant per tot arreu. Llavors, jo pensava que això és una performance i també és una acció de mediació i de participació total. Llavors, parlant amb ells, m'explicaven com, ostres, és que el MACBA ens ha dit que catalogarà i que agafarà com aquesta performance com a part del seu arxiu. Llavors ens preguntàvem què és el que catalogarà, com es cataloga una performance. Que això també és una pregunta com que s'estan fent als museus al veure que la performance té un capital i té una reproductibilitat que pot generar ingressos. Llavors, com acostar-nos en aquesta idea de com registrar i catalogar i dignificar els processos educatius i les visites o activitats que passen als museus des d'aquest lloc com performatiu, que al final també una educadora de base ens requereix moltíssima energia performativa, artística, creadora. Estem constantment inventant-nos estratègies per emocionar, com per generar desig en les persones que ens envolten. Llavors, dignificar-ho també com des d'aquí, una mica la pregunta. Moltes gràcies. No sé, tota l'estona va aflorant a la conversa aquesta qüestió de que semblaria que no hi ha arxius, però n'hi ha, ja hi ha les estructures, com assenyalàvem abans, problemàtiques, que a més des de la mediació que estem tota l'estona pensant que s'ha d'incloure les veus, que no volem fer extractivisme, que volem que sigui un accés real i no un accés, aquest fals accés. Totes aquestes problemàtiques s'han de superar, però és veritat que ja hi ha unes estructures i que les podem reformar també, i en altres ocasions requerirà realment certes institucions que acullin un possible arxiu. I també sorgeixen moltes altres preguntes, per exemple, si els museus estan acollint els arxius personals de les artistes, també acolliran els arxius personals de les mediadores culturals independents. És una pregunta que potser així llançada en fred a qualsevol institució diria no tenen per què fer-ho, però quan comencem, la mediació comença a tocar amb l'art, l'art comença a tocar amb la mediació, on posem el barem, depenent de qui és aquell artista, de la seva capacitat de generar capital simbòlic en el sector artístic, llavors sí que el catalogarem, però la mediadora de base no. Vull dir que sorgeixen moltes preguntes, però que també tinguem present les estructures que ja existeixen, perquè tenim també tota una tasca de fer-les més maleables i tornar-les... Ho dic per una mica encarnant la veu de la Núria, que ens diria, passa'm tot això, ja t'ho catalogo, no? Vull dir, ja sé com s'ha de fer, no? Després, evidentment, també sorgeixen altres preguntes en termes de sostenibilitat. No ho podem arxivar tot, el món no es pot arxivar, com ens deia la Núria, llavors sorgeixen moltes altres preguntes. Què és el que sí i el que no? Quins materials sí, quins materials no? Entraríem ja amb lo digital, etc. Però, tot això ara li passo a l'Aida, que ens ajudarà, com sempre, a pensar-ho des de marcs crítics, com a investigadora i també com a professora de la UOC, també què pot també fer la universitat en el marc de totes aquestes qüestions. Super. Gràcies. Clim, crono. Ok, molt bé, doncs després de tot el que heu dit, jo havia pensat dir unes coses i ara en diré unes altres, però està molt bé. Però abans vull dir una cosa, l'arxiu d'aquesta educadora no és el seu arxiu personal. Clar, és que no és el seu arxiu personal, és l'arxiu de la feina que ha fet
Ara, en quines condicions s'incorpora l'arxiu d'aquesta, el que ha reunit aquesta persona, ateses les seves condicions laborals a la institució sense fer extractivisme, doncs seria una altra pel·lícula. I el tema és que no només existeixen els arxius, existeixen els documents. A on? A les teves lleixes, a les teves prestatgeries, al teu disc dur, al teu telèfon mòbil, està tot allà. El que passa és que no entra a l'arxiu de la institució, com ja ho he indicat. Llavors aquí crec que tenim un curt-circuit problemàtic, perquè aleshores s'ha de fer tot com de nou. Així que allà vamos. Vinga. Vos, jo el que volia era, a més de recuperar coses que heu dit, però des d'altres angles per no repetir-nos, ja sabíeu, perquè ho havíem parlat a l'hora de preparar aquesta taula, que mi tema d'avui serà i si fiquem la història en la tríada d'arxiu, memòria, història, per el que ja heu avançat, i m'agafaré aquest teaser. Que sí. Que sí, gràcies per la tirada de pilota i la centrada, companyes. Super. Llavors, crec que s'ha constatat la dificultat de fer tot aquest treball de documentació, de que això entri en algun lloc i tal, i crec que l'esforç és tan gran, costa tant construir arxiu i fer memòria, que un cop exhaustes, la sensació és ja està, ja hem fet la feina. I el tema és, no, perquè hi ha una cosa que és el per a què, que les companyes t'ho han dit, no? Això, per què arxivem? Perquè francament arxivar per arxivar són ganes de fer-se la vida complicada, viuríem molt més tranquil·la sense haver de guardar res. Llavors, per què ho fem? Donem-li una volta a això i, evidentment, un per què claríssim és per comprendre's, per poder fer la pròpia història, per no repetir-se, o si ens repetim, que sigui perquè volem i perquè volem fer d'aquesta manera, i per no tenir la sensació que estem soles al món, de dir, oh, per favor, què van fer? Som les primeres que ens enfrontem a això. Dius, jo, tornant a recuperar la feina de les companyes dels anys 70, tinc la sensació que ens van fer... O sigui, ens van aplanar el camí d'una manera que quan algú diu, bueno, és que feien fitxes, és no te metes con les fitxes, que per fer fitxes era un heroisme als anys 70, clar que feien fitxes. Tenies una escola sencera amb un museu d'arqueologia. Per primera vegada, i era, què hago? Pues fitxes. Vull dir que te n'adones que quan mires aquells materials estaven enfrontant-se als seus desafiaments del moment, no? Llavors, de sobte, et dona molta humilitat i molt sentiment d'estar molt acompanyada amb ties que s'ho van jugar tot quan no hi havia absolutament res. Bueno, doncs, llavors la història també ens ajuda, fer història d'això, ens ajuda a fer una mirada crítica que realment interrogui aquestes presències i absències, no? Aquests biaixos que ja heu esmentat, que tenen tot document, tot arxiu, per tant no repetiré. Llavors, el procés pel qual llancem una mirada crítica, que no vol dir criticona, vol dir només que observa el que passa i intenta comprendre què és el que ha passat aquí, això és una cosa que la història ens pot ajudar a fer. També ens ajuda a construir perspectiva i distància, perquè la implicació emocional de merament fer l'arxiu és tan gran que està molt bé després mirar-ho des de l'òptica de la història dient, ok, ara anem a mirar-ho des d'una distància que tampoc no vol dir trencar el vincle afectiu, sinó de mirar-te des d'un altre lloc, no? De manera que les teves apostes afectives estiguin allà però alhora no siguin la totalitat de l'explicació, perquè aleshores crec que sí que podríem esbiaixar. I com fer això sense trencar els afectes vius? Això és una qüestió que la història també es té que preguntar, perquè la història pot ser una pissonadora també bastant preocupant. I després també per la típica tasca de la història de tota la vida, explicar, contextualitzar, entendre els perquès, per què s'estava fent això, què estava passant, o sigui, tot el context, què hi ha a fora de l'arxiu, què hi havia a fora de l'arxiu, per què s'estava fent això i no una altra cosa, quines eren les condicions socials, polítiques del moment, i el mateix pel que fa a la memòria viva, no? Llavors, coses que vull dir algunes coses de l'arxiu, algunes coses de la memòria i algunes coses de la història, i després parlaré efectivament de què pot fer la universitat amb tot això. I escoltant-vos una cosa, i no és només ara que ho havia pensat, sinó que ja m'havia vingut a la ment en un altre projecte, perquè per cert una cosa que hauríem de fer és història dels arxius que s'han intentat fer, no? Us en recordeu de Transductores? Que era un arxivo mòbil que jamás se movió, perquè allò era una caixa que es va quedar. Llavors Transductores va acabar sent un projecte de recerca, de discussió, però com a arxiu va tenir una vida curta. Però allà estava també. Per què va tenir, entre moltes altres motius, una vida curta? Perquè jo m'adonava, però clar, per entrar a l'arxiu has de fer l'esforç de crear els documents que no tens. I llavors, clar, és una doble feina, no? Li estaves dient a molts projectes, os queremos archivar, diem, bueno, però què te damos? Bueno, fes-me això, això, això i això i això. Dius, com que fes-me els documents? No preexisteixen? Però clar, no preexistien. Llavors, clar, era una feinada
que per això no va poder, crec, proliferar aquest arxiu, a part que el mòbil era impossible perquè l'havies d'enviar per segur pel món, vull dir, no, en fi. Llavors, ara, clar, pensàvem tot això i pensem que institucionalment l'arxiu no té el seu origen en els arxius són perquè els historiadors puguin fer història, no. Els arxius són perquè nosaltres tinguem... No, els arxius eren productes col·laterals de processos d'administració. Llavors, quan anem per aquest Monsareu, ens trobem amb l'arxiu de l'hospital de no sé què. L'hospital no estava plantejant-se anem a fer les fitxes dels pacients perquè reconstruir el nostre procés. No, necessito saber el que té la gent. I, per exemple, hi havia un arxiu fantàstic que crec que s'hauria de recercar, que era a Granollers, ara no me'n recordo, era una fàbrica, que ara és un centre cultural, i tenien totes les fitxes mèdiques dels treballadors. I dius, no estaven fent les fitxes mèdiques dels treballadors perquè es recordi la memòria de la salut dels obrers. Necessitaven les fitxes dels treballadors perquè feien revisions mèdiques i ara mateix allò és un arxiu per treballar que és fantàstic, és meravellós i ningú va fer aquells documents for the sake of the document. Vull dir, allò es va fer perquè era un producte col·lateral. Clar, en aquest sentit, per això deia que els documents ja existeixen. De fet, aquests productes col·laterals ja existeixen. Les fitxes de la gent que es va apuntar, les guions de les visites, tal. I aquest document té l'interès que és un document accidental, no curat. Perquè, clar, quan fem el document per representar-nos, aleshores curem el document, que també està molt bé, és superlegítim i és un document que té que estar a l'arxiu. Però aquí hi ha un afany de com ens representem. I, home, sempre sortirem més o menys guapos. I, con raó, vull dir, ningú vol sortir lleig. Llavors, en aquest sentit, jo recordava un procés interessant, que recordaràs, que és prototips en codi obert, que la Núria Soler va esmentar, i que era molt interessant perquè vam començar a metre les nostres àvides manites a l'arxiu de la TAP i es van sortir coses meravelloses, totalment involuntàries i que no eren especialment boniques, però era com, que guai, ara estic entenent tantes coses, no sé si puc esmentar una anècdota. Vale. Exposició en Ana Mendieta, una instal·lació que requeria moltes espelmes, moltes. El document era els pressupostos de les botigues, de les cereries que feien aquestes espelmes i era, és massa car. I si en lloc de 200 en posem? I si les comprem més petites? Llavors tu te n'adones que com a espectadora la instal·lació que vas veure d'Ana Mendieta era objeto d'un procés molt complex de pressupostatge de la cereria, la abella. I després també vam veure una carta, una queixa d'una professora que havia portat als seus alumnes d'institut dient que aquelles obres no eren adequades per als estudiants. Recordeu la de la violació i la carta era una rajada de l'Expo. Hauríeu d'avisar que això no és adequat per adolescents. I dius, hombre, pues precisament jo crec que sí. Clar, aquests documents no els crearíem expressament, sinó que s'esdevenen de la... Llavors, en aquest sentit, crec que hauríem també de valorar la ontologia, quina és la naturalesa d'aquell document i que el fet de voler-nos representar, que com dic, és absolutament legítima, no ens faci caure en uns arxius que són un portafoli. En lloc d'un arxiu és un portfolio. Llavors, i també es fa un treball extra, ¿vale? Això és el que volia dir. I ja et dic, no veig problemàtic el fet de, evidentment, però que n'hi ha d'haver de tota mena de documents perquè si no es viatjarem. En tot cas, tal com ens recorden Foucault i Derrida, l'arxiu és un exercici de poder, d'inclusions i exclusions, de quin tipus de document, això ja s'ha dit, per tant no em repetiré, però sí volia afegir que això és així encara que l'arxiu estigui fet amb voluntat progressista, crítica, és igual, sempre hi ha una perspectiva que convindrà llegir des d'altres òptiques, encara que estem fent l'arxiu més punky, l'arxiu més radical i l'arxiu més crític. Hi ha seleccions, hi ha buits conscients i inconscients. Si el document és produït expressament per ser arxivat, hi haurà discursos, formes de presentar-se, maneres de dir, i això s'ha de llegir amb el pèl i el contrapèl, no? Com deia Benjamin, hi ha el contrapelo, però també el pelo, entendre, per què ho han fet així, però també què vol dir, no? Com es pot llegir al revés. I ja està, això és el que volia dir en quant a l'arxiu, per no extendre'm en coses ja repetides sumament. Pel que fa a la memòria, és la memòria viva i en el cas de l'educació en museus em sembla superimportant perquè se'ns comencen a morir les pioneres, llavors, o parlem amb elles, les entrevistem i ho enregistrem bé, de manera sistemàtica i de manera que quedi consultable, perquè també és el que deia, hi ha coses que s'han fet, però recerques, entrevistes, d'on estan, com es poden consultar. Llavors,
El tema de que la memòria és viva, subjectiva i parcial, ho sabem. Per això també a vegades és l'espai de veus silenciades, a vegades coses que no estan a l'arxiu estan en les memòries vives i això requereix que totes dues coses es considerin. De vegades aquestes veus i aquestes memòries es materialitzen en documents d'arxiu, sens dubte, no? Mira, aquí tenim una entrevista i tal, es desencarna la memòria però alhora guanya amb una certa persistència. Però també passa que la memòria es pot fetichitzar perquè òbviament ens emocionem amb la memòria i també tenim por d'alguna manera trair o qüestionar qui ens està confiant el seu relat, com li has de dir, ara te voy a hablar críticament, Jolina, sobre el que tu estàs explicant. Per tant, la història és, jo crec, el lloc on aquestes lectures crítiques de tant la memòria com l'arxiu es pot construir. Ara bé, quines històries? Haurien de ser efectivament històries que ja veguin de la crítica de la història, aquesta lineal, univocal, aquestes interpretacions tancades i per sempre. Com pensar una història construïda polivocalment que no sigui lineal i que entengui les contradiccions internes del seu propi relat és com molt important, perquè també té inconsistències, també té contradiccions i també al cap i a la fi és un exercici de poder, això de fer història. Però sí que a banda que pensem que les històries són parcials, fragmentàries, etc., el bo de la història com a disciplina és que tampoc s'avergonyeix del seu objectiu, que és situar relats parcials en històries més àmplies, en marcs. I crec que no s'ha de renunciar a aquest projecte que potser és una mica il·lustrat, potser és una mica modern, però no s'han de tirar les escombraries les coses que ens poden ser productives. Per tant, hi ha formes de fer història com molt interessants, el que s'ha anomenat història des de baix, from below, que això veu de fonts marxistes i Ted Thompson i de més, que és una mica fer la història, òbviament, que hi ha aquells llibres que hi havia de l'altra història de los Estados Unidos, que era la història dels vençuts. Fer una història, hi ha un llibre publicat que està com molt bé, de dir com expliquem la història dels Estats Units no des dels vencedors, sinó des dels vençuts. I també aquestes formes de història popular, de ciència ciutadana, mass observation, aquesta idea d'aquestes tradicions que hi ha de la ciència ciutadana, com es podria fer història ciutadana en aquest sentit, i com generar autoritat, a més d'autoria, autoritat compartida, correcerca i coescriptura. En aquest sentit no cal que la història sigui una làpida, ja està aquí, llegó, lo vivo, pom, sinó que la història està subjecta a les mateixes fluctuacions, variabilitats històriques que els mateixos materials de la història i l'arxiu. Per tant, també hauria de ser viva. Però crec que té unes ambicions que fan que trianguli bé amb aquests altres dos elements. Paper de la universitat, Fast and Furious. Ja vull. Voldria dir que aquesta relació que s'ha reclamat històricament sempre que vas a jornades i congressos, és que la història, els museus, la universitat i els museus haurien de tenir una millor relació. I crec que sempre costa que sigui estable, continuada, que no sigui instrumental. Per una banda hi ha retrets i suspicàcies, de dir, les universitats ens venen aquí a dir el que fem malament, posa't i fes-ho tu, amb raó, i per altra banda la universitat és veritat que de vegades té una actitud una mica extractiva, he de fer un TFG, vaig a fer una tesi, vull allí i tal. Clar, jo crec que hem de superar això i també hem de superar el paradigma de les pràctiques, que està molt bé, sens dubte, volem futures educadores que tinguin experiència pràctica, però crec que la relació ha d'anar més enllà de les pràctiques, totalment. Llavors, com podríem fer projectes i propostes de recerca conjuntes i cogestionades, que això també és important, que això és complicat de fer, i com la universitat pot col·laborar, per exemple, amb el manteniment d'arxius o a construir una xarxa d'arxius, tot allò que dèieu, tenim arxius, com ens veiem mútuament, no ens coneixem mútuament i com podem mantenir una xarxa. Jo crec que aquí la universitat té una responsabilitat, realment té una responsabilitat, partint de que hauríem d'avançar cap a aquesta idea d'una ecologia de sabers, com diu Boaventura de Sousa Santos, que entenguis que el coneixement, en principi disciplinari i acadèmic, estableix una ecologia, no és que les jerarquies s'esborrin, però s'ha de deixar interpel·lar i qüestionar per altres formes de saber, basats en la pràctica, l'experiència, que per cert la universitat també té. Aviam si resultarà que la universitat la gent només pensa en termes bibliogràfics, vull dir, la universitat també tenim unes experiències vives i uns coneixements de la pràctica, com també hi ha coneixement expert en els museus i col·lectius que treballen la mediació. Llavors, com fer això és complicat, perquè haig de dir que, i ara no és allò de nosaltres també tenim problemes, però sí que s'ha de dir que la universitat també té precarietats i també té inconsistències en la durada en el temps. Ara toca recercar sobre això i només et donaran ajudes per recercar sobre això. Ara, saps? Vull dir, la meva universitat, per exemple, està amb el futur de l'educació,
que dius, ja, però és que jo vull treballar sobre el passat de l'educació, com ho hago, no? Llavors hi ha una línia de recerca de que només pots fer recerca en educació online i digital i al futur. I dius, no em sembla constructiu, jo crec que no. Llavors també hi ha moments que dius, ja voldria fer-ho. La universitat té recursos, però ara mateix no hi ha les condicions, no hi ha línies de recerca, no hi ha fons per fer això perquè no ho volen fomentar. Llavors aquí jo crec que és on... I crec que hauríem de treballar també la universitat per demanar recursos pel que necessitem. Llavors, a pesar de que voy un poco vencida de cohete, voldria dir una última cosa que és una mica una pedrada que tinc últimament, que jo no sé si ho aconseguirem, però al Regne Unit hi ha la possibilitat de que els museus, grans institucions, això és veritat que deixaria fora col·lectius petits, independents, però els grans museus estan considerats centres de recerca, estatalment, tenen aquesta consideració. Per tant, els grans museus, Tate, National Gallery, són centres de recerca, llavors poden sol·licitar fons de recerca, poden fer investigacions realment co-creació amb universitats, perquè estan en el mateix estatus. Si no, jo l'experiència que he tingut és que és molt difícil que tinguis un coinvestigador que no sigui acadèmic i que no sigui considerat objecte de recerca en les propostes que has de demanar. Dius, és que no són el meu objecte de recerca, són el meu coinvestigador. Els hi vull pagar com a coinvestigadors? No, no els hi pots pagar com a coinvestigadors, els has de pagar com que et proveeixen un servei. Pues transcribir, saps? No. Llavors, aquí no sé si ho aconseguiríem, aquí tenim els centres cerca, però els centres cerca són grans instituts d'estudis sociològics de no sé què, hospital de cardiologia de no sé quantos, i els museus no estan en aquesta situació. Jo crec que serà complicat, però crec que seria un model possible perquè l'estatus de la recerca tingués un altre caire. Llavors, en aquest sentit, per exemple, en els propis museus, si la recerca és una de les coses que han de fer, doncs potser el treball de recerca es reconeixeria i es podria considerar part de la jornada laboral. Això no resol què passa amb el personal externalitzat, no crec que ho resolgui. Però crec que per temes d'estar en una mica d'igualtat de condicions és un model cap al que seria fantàstic avançar. Com dic, això és una pedrada que tinc jo ara de... és que hauríem de fer això. I ser molt conscient que això no serà fàcil, però el model, com dic, existeix. I crec que tota la resta de coses que podríem dir serà millor que sortin en conversa. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Em sembla molt interessant el que deies del material en cru, perquè sí que és veritat que tendim a això. O sigui, el mateix que deia al principi, no? Quan abordem un arxiu, quan volem fer un projecte sobre arxius i documentació acabem fent un projecte de mediació, quan volem abordar la documentació acabem fent un material editat, no? Per totes aquestes coses. I a vegades és tenir en compte que hi ha això que deies, no? Que ja estem generant materials, el que passa que també hi ha com un cert pudor en tractar els materials en crus amb els quals treballem com a part de l'arxiu. Bueno, també perquè el que heu comentat vosaltres, companya, que és que, clar, t'has de presentar amb una visió poc lluïda i estàs sotmesa a un escrutini i una avaluació que fa que dius, home, clar que guardaré només el que em deixi en bona posició, no perquè sigui idiota o no sigui autocrítica, sinó perquè, bueno, què implica? S'exposa el desordre que pots tenir, totes les carpetetes aquelles. Clar. Per això penso que també és difícil aquesta idea de que es recullin coses que no deixen en bona... material en cru i que també, evidentment, aquesta lectura que tu deies de posar-hi context, que això es fa a la història, vol dir que els documents no tenen context. I a nosaltres ens agrada contextualitzar-ho tot molt tota l'estona perquè s'entengui des d'on estem parlant, amb qui estem parlant, no? Aviam que hi ha documents por ahí que també estan contextualitzats perquè requerien ser contextualitzats. Jo crec que el que fa la història és fer una metacontextualització d'aquella concepte, perquè evidentment els documents tenen un context i de vegades el reflecteixen en si mateixos, és superlegítim. Però recontextualitzar-lo, mirant aquell en fora que tu no vas... És que ningú posa la totalitat del context. Perdó, estava No, molt interessant la teva intervenció. I també tenim molt present que els arxius crítics també tenen els seus forats, la seva pròpia mirada, no? I per tant que s'estan deixant moltes altres. No sé si ja aprofitant que són poques, voleu compartir una mica per què esteu aquí, quins interessos podeu tenir, alguna reflexió, alguna pregunta? Maria. Jo és que més hauré de marxar i perquè
comentat el tema dels projectes d'investigació, universitat, centre artístic o museu, i just jo he començat ara fa uns mesos un Erasmus Club. Vull dir, jo crec que és possible. Sí, tant, Jo crec que tant. és possible. I a més és això, els partners són a Sala de Sabadell, el Centre de Creació, Tàpies i dues universitats més, a banda de l'Autònoma o Consolida, que crec que ja comencen a haver-hi perquè realment és això, és que des dels museus i no només des del Departament de Col·lecció es fa investigació. Només vull dir això. Gràcies, Maria. Vale. També hem començat tard, entenc que molta gent també ha de marxar. Vull fer dues coses. Sí. Una assaig investigadora que és sensat dels DEAC, perquè es van reunir Perdona, torna. dels DEAC. Sí, Que es van arribar als DEAC l'any 94, cada 2 anys es reunien. sí, segueix existint. Sí. Les actes de les jornades d'EAC són molt interessants com a història viva de certa part de la mediació i educació de museus. Vull fer una reflexió que, aviam, com ho diria, jo crec que hi ha una falta de gestió cultural en el nostre sector. Ho dic així de clar. Perquè jo crec que quan fas un projecte, a mi m'agradaria fer una exposició dels cronogrames dels projectes, si existeixen. I quan tu fas un cronograma, poses la valoració, la memòria i la registre. I això està amb una calendarització, per tant, han d'haver-hi recursos per fer això. És a dir, has de deixar de fer coses perquè acabi havent el registre i la memòria. Per tant, és una falta que tot faltava de fer excels al nostre sector, perquè venim d'on venim i el que és la història, o sigui, no hem fet formació de gestió cultural, estem gestionant cultura. I aquí hem de fer una autocrítica. Per tant, els arxius, si no els hem fet, potser és una manca. I això és la reflexió que hem de fer nosaltres. És a dir, jo reivindico molt la gestió cultural en aquest aspecte, perquè hi ha gent que surt de Belles Arts, es fica la gestió, i viceversa, artistes es fiquen també en gestió cultural, però no saben treballar des de la gestió. Jo vinc de la gestió, jo no faré l'artista mai, ni faré d'educador. Jo no posaré davant els nanos, perquè no soc educador, treballo, vaig muntar això. És una reflexió que m'agradaria posar sobre la taula, el paper aquest. I l'arxiu, per mi, l'arxiu sempre ha sigut una inversió. És una inversió perquè si nosaltres no haguéssim fet arxiu no haguéssim fet els entreveures, per exemple. No haguéssim fet un projecte concret. Gràcies a la valoració i a la memòria, perquè hi ha la memòria i la valoració positiva que fas en fora, però la que fas dintre de l'entitat, que és la crítica. Que això està a les actes de l'associació. Que són les coses que potser no estan visibles. Els pots fer invisibles, però aquestes coses que són mortes. I després una altra reflexió que vull fer és el patrimoni d'aquest arxiu. Si explotem l'art, obre l'arxiu, però està donant moltes idees a molta gent. Pot utilitzar, o sigui, ha de ser molt precaut amb aquest patrimoni. Perquè estàs agafant les idees d'unes persones i te les estàs fent teves i les pots utilitzar. I aquí, bueno, la intel·lectualitat, la propietat intel·lectual. I de vegades els arxius, també inclús, els arxius comunitaris, la propietat intel·lectual, també ens l'hem de qüestionar. Sí, això és veritat que és una cosa important. I després... Bueno, ja no només per la propietat intel·lectual. Sí, que ja acabo. Els projectes comunitaris a vegades qui cobra és el professional, però els col·lectius no cobren. I això hem de fer una autocrítica. Però és un fet projecte que els col·lectius no s'hi van pagar els recursos per poder participar del projecte. És una cosa que també des de la cultura ens hem de qüestionar des d'on treballem. Perquè si no estem fent de primera i de segona. I aquí estructures de poder. O sigui, a vegades, des del nostre sector, reproduïm el que fa l'institució. Sí, totalment. Quan són arxius, reflexions sobre l'arxiu per fer crítica de l'arxiu. Sí. Bueno, jo crec que són coses de les que podeu parlar. Crec que les companyes de l'Original han parlat del tema d'aquest risc d'estreure. Només un apunt superràpid sobre el tema de... Ja no dic tant els drets d'autor de l'arxiu, que el tema d'autoria també ha sortit per aquí,
També les condicions d'accés. Hi ha certes coses que no són accessibles perquè simplement hi ha una qüestió de privacitat, de coses que poden difondre's i no, tal. I això és cert, vull dir, realment, i en quines condicions les persones donen aquell document perquè se'n faci un ús o no, i en quines condicions, i l'arxiu mateix de la Tàpies tenia tot un tema de quins documents es podien consultar en online obert, quins es podien consultar en online tancat i quins s'havien d'anar a consultar físicament a la institució i quins no es anaven a deixar consultar. Llavors, aquests criteris d'accés són una condició que tot arxiu que vulgui ser consultable necessita fer, i per exemple el Reina Sofia té un tema també d'això d'accessibilitat dels documents, i això sí, clarament, i amb quines condicions la gent dona els seus documents, que això també es feia com un acord a l'arxivo en Arxivo SIDA. Els documents que recollia l'Arxivo SIDA estaven donats per persones, llavors s'arribava a un acord. Ens dones el document, ens el prestes, ens deixes que el digitalitzem, i cada persona signava un acord amb el museu en quines condicions donava aquell document i quina difusió podia tenir. Clar, a més de les condicions econòmiques del treball que demana o no, però era una crida, no? Documents, però clar, s'havia de fer aquesta negociació de quina és la condició d'accés d'aquell arxiu, d'aquell document, que entra a l'arxiu. Que és veritat que no havia parlat d'aquesta qüestió. Sí, o sigui que és important, igual que tinguem nocions de gestió cultural des de la mediació, tinguem nocions d'arxivística, no? O sigui, perquè, vull dir, per aquesta qüestió del final, qui acabarà accedint, quina relació jo estableixo amb la persona que m'està donant el document, vull dir que, i no estem dialogant, no? I la Renata ho deia, la Renata Cerveto, que està fent una tesi, no estan parlant, no? Les educadores amb l'equip de l'arxiu, no? I ens hem de sentar i parlar, i això també té a veure amb que moltes vegades als museus no existeixen taules de treball interdepartamentals, ho he dit bé, de diferents departaments, i que hi ha una lògica de per què no s'està donant això. I té molt a veure també amb la pròpia professió, com que hi ha molt poques formacions reglades, o poques, com que de sobte, clar, jo no puc fer una carrera de gestió d'arxivística, no? Com hi ha moltes coses que estan, molts barrets que ens hem de posar. I llavors, com que amb la Míriam sempre parlem, no? De reivindicar una carrera arreglada dintre de la universitat, que pugui acollir una mica com totes aquestes possibilitats de la mediació, que a més justament és una professió pulpo, tentacular. Hiperpulpo. La mediació és educació. Aquí entraria un tema, que la mediació és la paraula nova que abans en dèiem educació. Això estem tots. Crec que una que varia són noves metodologies de treball en comunitat. És un diàleg obert i és interessant. Però no va ser un diàleg polític, però interessant i la mediació. Abans es diuen que, és el punt de vista. Sí, no. Abans en l'àrea de servicios educativos i després serveis de mediació. Sí, jo crec que no t'ho discutirem des d'aquesta, almenys des d'aquesta taula no t'ho discutirem. Jo tampoc t'ho discutiré. No, jo personalment no, vull dir, si tu mires una pràctica determinada i dius, dime, això és educació o mediació? Pues chico, no lo sé, perquè no té sentit. Ja està. No sé si las compas de la liminal queréis decir. Sí. Sí, bueno. Silenciamos. Genial, gracias, lo había olvidado ya. Yo también. Así como escuchándoos, o sea, como en otros debates sobre el tema del archivo, y además hace poquito también allí en Barcelona, como que cuando hablamos de archivo con mayúsculas nos encontramos de repente con una barrera que es como, no, es que el archivo tiene un determinado código y responde a unas determinadas cuestiones y eso no se puede vulnerar porque si no, no es un archivo, ¿no? Y ya habéis hablado todas mucho del tema del acceso, que, bueno, trae como todas sus problemáticas, pero también esta cosa como de conseguir y preservar, ¿no? O sea, como esta idea de algo está disperso por ahí en el espacio, hay que digitalizarlo, hay que guardarlo en una caja, hay que tenerlo, y ahí eso ya entronca directamente con problemas de acceso, más que de accesibilidad. Y a mí me parece que también, o más que me parece, me apetece, que cuando desde las prácticas de mediación hablamos de archivo, creo que tenemos que pensarlo como
como a dos niveles o a dos velocidades o con dos objetivos diferentes, ¿no? Creo que hay una cosa que se ha hablado bastante en la mesa, que es claramente que estamos en una profesión como muy carente de una historia sólida y asentada, ¿no? Que hemos generado muy poca literatura, muy poca investigación, bueno, poca o está dispersa y desconectada. En realidad hay mucha, y que hay un archivo que tiene que ir en esa dirección, ¿no? Como ir recopilando para que en un futuro o en breve, como decía Aida, podamos como empezar a generar una historia crítica y establecer pues, una trayectoria, un criterio, como todo esto que se ha hablado. Pero creo que también podemos permitirnos el lujo, o deberíamos permitirnos el lujo de empezar a pensar qué sucede con los materiales que generamos y que queremos que preservarlos, pero queremos que funcionen de otra manera y que a lo mejor no pasa nada si no perviven para siempre, ¿no? Si no los guardamos eternamente. Son huellas que vamos generando, materiales que se vuelven a poner en circulación, que pueden servir a las personas con las que hemos estado trabajando, o sea, como huir de esa necesidad de, como decía la compañera, ya encima de todo, además de gestoras, mediadoras, yo dice, preparadoras de cafés, pues ser también como archiveras que quizás no es necesario hacerlo todo por el cauce que ya estaba predeterminado. Y creo que algo interesante a explorar es cómo buscar también un correlato entre lo que traen las prácticas que hacemos todas, ¿no? Lo que tiene que ver con la mediación y con lo que estamos experimentando con el trabajo colectivo y esa propia idea de archivo, cómo pueden encontrar una sintonía. Es un poco ahora mismo una deriva mental, pero bueno, como que es algo que me gustaría que se quedara abierto. Gracias. Yolanda. No digas. Pensaba, al hilo de esto que comentabas. Ay, perdón. Sí. Micro sí, micro no. Al hilo de esto, pensaba en una conversación que mantuvimos y que además luego se hizo una mesa redonda por otra cuestión, que es el archivo de Cala Dona, que no sé si os suena, que es esta entidad feminista histórica. Tienen un archivo muy interesante y la compañera que lo lleva, no recuerdo el nombre, tengo un cierto problema para recordar nombres, en ese estado estamos ya, las dos gafas y no acordarse de los nombres. Ay. Entonces, así vamos, avanzando. Pero hablando con ella dijo, claro, Cala Dona, imagínate, ha generado, aparte de que luego han donado colecciones personales, que también se han incorporado y tal, pero claro, hay un archivo de la propia entidad de muchos años y hablando con ella y hablábamos esto, ¿no? De cómo hacer una cosa como muy punky, ¿no? Muy salvajada de, pues oye, porque queremos funcionar así. Y ella dijo, sí, pero dice, yo he hecho el camino del medio. Evidentemente están muy bien todas las cosas, el archivo despeinado o el anarchivo despeinado, de no queremos que sea archivo y que queremos que muera también, ¿no? Para que haga humus y haga otras cosas, eso creo que está muy bien. Y luego tenemos el archivo aquel de estoy buscando la caja 7.02A estante J. Entonces, entre una cosa y otra, ella decía, claro, en Cala Dona ha hecho una cosa intermedia. Primera, nos interesa ser archivo, o sea, que se nos reconozca, porque entonces tenemos ayudas, podemos acceder y de alguna manera eres como más accesible y consultable, ¿no? Porque tienes unos códigos que son compartidos y por lo tanto la gente que se mueve por los archivos te puede leer, si no es... Y por otro lado dice, a la vez hemos forzado estas categorías, ¿por qué no nos sirven? Entonces hemos hecho un camino del medio, hemos respetado algunas categorías porque nos interesa o algunas formas de hacer del archivo porque nos interesa, porque queremos que se nos considere como tal y queremos optar a las ayudas de la administración para archivo y a la vez no queremos doblegarnos completamente a eso. Entonces, bueno, yo creo que hay múltiples caminos y a veces para algunas cosas pues el del medio igual está bien porque yo creo que no hay que comprar todo el pack entero de la archivística casposa. A todo esto, además, hay muchos archiveros y archiveras que son muy punkis per se. Hay que aliarse con buenas archiveras. Y claro, lo que pasa es que de momento los museos creo que mucha archivera guays que punky no tienen. Entonces, creo que es por eso el diálogo es tan difícil. Pero no hace falta que a la ya prolija formación de las mediadoras le añadamos un cursillo rápido en archivística amateur, sino que sepamos hablar el lenguaje de las archiveras para que nos ayuden en este trabajo. Bueno, y que en el fondo, si hay una persona dedicada al archivo, también debería contemplar como propia la tarea de archivar lo que se hace desde educación y mediación. ¿Por qué no lo consideran? Es la gran pregunta. Bueno, aquí, claro, Nuria, yo recupero lo de la primera, decía, es que no se está, o sea, la responsabilidad es de la educadora, ¿no? Hacer este traspaso
cuando ya existe el archivo, no me estoy refiriendo cuando no existe. O sea, como de alguna forma. Lo que pasa es que aquí queda mucho por preguntar delante de esta pasada de pelota, ¿no?, a la responsabilidad a la educadora, que es como ya, pero realmente existe un protocolo que me diga, yo qué sé, si de cada proyecto subo 3 o subo 4 fotografías, si te interesa la memoria y también los correos que me he cruzado con las artistas, o sea, sí, no lo sé. Entonces, bueno, hay que ir haciendo todo un proyecto de investigación sobre archivos, debería también de ver si existen estos protocolos o no existe y a qué se refieren, ¿no?, con que la responsabilidad es de la educadora. Bueno, un poco queda este dibujo de que hay estructuras que tienen que ser maleables, ¿no?, para reconocer y acoger todo este tipo de proyectos que estamos haciendo, y luego hay un campo por explorar, ¿no?, de múltiples archivos que podemos performar desde la mediación cultural, no? No sé si algú més vol dir alguna cosa de les que heu vingut, totes que esteu aquí. No, jo agrair-vos simplement perquè he vingut a aprendre. Ara fa poc he començat també amb la creació d'un arxiu una mica especial, perquè és un arxiu de circ. El circ també per nosaltres és una eina d'educació, de mediació, i d'aquí lligam. Que interessant. I bueno, tindrà la... Si ellos pueden, nosotras también. Si el circo puede, la mediación puede. Bueno, jo he pensat el mateix. Clar, ostres, el circ, imagina't. Hi ha un museu de la dansa a Lyon que el director del museu va dir: un museu de la dansa no pot ser un museu de vídeos i fotografies, un museu de la dansa és un museu de ballarins. I tenia una companyia de dansa associada al museu que refeia les coreografies històriques. I era com... Uala! França! Oh! Bueno, i en tot això hi ha un projecte, no?, de museu de l'educació, o sigui que no sé com, vull dir que hi ha taules de treball, no?, que estan plantejant un museu d'educació, que també hauríem, no sé si des de la FEP això ho coneixeu. Museu de pedagogia, entenc jo que serà. El què? A nivell personal intueixo que serà un museu de la pedagogia. Vull dir, l'educació entesa com allò que les persones que defensen mediació no volen. Vale. Sí. Em sona un projecte molt lligat als museus que hi ha a les universitats pedagògics. Per el poc que he pogut llegir, perquè és curiós que és un projecte que sembla molt críptic i que nosaltres no ho coneguem directament. Sí, per això us ho volia sospitós. Sí, totalment. Però tu volies fer una pregunta? Perquè crec que t'hem tallat. Sí, t'hem tallat, Carlo. No, era simplement agrair-vos i felicitar-vos per la feina i bueno, estic molt sorprès perquè la meva formació també ve del món documental, d'arxiu, biblioteca, documentació i clar, després m'he anat pel món del periodisme i ara amb aquest projecte que estic retrobant-me i la sessió de l'altre dia que també vaig estar, va ser com una tornada a la meva joventut, als meus anys d'estudiant i res, que molt content d'estar aquí. I que felicitats per la iniciativa, Helena. Gràcies per venir. Quan jo vaig començar a estudiar això era un món que ningú volia i m'ha sorprès molt la joventut, que hi ha aquí interessada pel tema de la memòria, que és una cosa que és complicada i difícil i que no és massa agradaosa. Bueno, també crea els seus fetichismes, no? Sí. L'arxiu. Bueno, està estigmatitzat. No, és fascinació pel paper. Mira el que he trobat. La Renata, que està fent la tesi, és que me viene con una foto, escrius, però què hacías tu ahí? Sí, pots ratllar molt, hi ha molta... M'ha agradat, Aida, que no sé si una altra trobada, el tema d'arxiu viu, No, devia ser... Estic d'acord amb els arxius vius, però no devia ser jo perquè no estava i perquè crec que no... No, avui. Ah, sí? He parlat d'això? Bueno, però jo crec que és una cosa que ha dit ja com totes les companyes. Sí. Crec que sí, és una cosa col·lectivament compartida. Sí. Nosaltres també estem treballant amb aquest concepte d'arxiu viu. Clar, totalment. És que clar, en el vostre cas ja me contaràs. És que no us ho pot Però tenim un espai físic o digital o... No, és un arxiu digital. Estem digitalitzant tots els materials, catalogant-los i malauradament retornant-los
als propietaris. Els cedeix. I aquest arxiu en quin marc sorgeix? Qui el proposa i en què es basa? Surt d'una iniciativa pròpia del sector professional Ah, ok. per crear i fer una memòria més col·lectiva. I quina seu, on tindrà seu aquest arxiu? Qui el mantindrà? La iniciativa, el projecte està liderat per un espai de creació que hi ha al Fòrum, que es diu la Central del Circ. Vale. És un espai d'entrenament i de Sí, sí, sí. creació. Vale. Clar, és que... En el marc del pla de l'impuls En el marc del pla d'impuls, sí. del CIC. Vale. És que clar, qui cuida l'arxiu, qui l'hostatja, Clar. qui lo riega, Quina qui cuida sostenibilitat, l'arxiu, no? no? Ara mateix som un equip de 4 persones, un arxivista, un expert en tecnologia, 2 experts en el CIC i jo que soc el coordinador del projecte, però que hem incorporat en l'últim any del projecte, que és l'any de la difusió. Entonces, la part viva de l'arxiu la tindrem a l'octubre en la posada en oberta de la plataforma. Que bé. Que s'activa ara. Vale. O sigui, la idea és d'activar ara aquest arxiu com en una sèrie D'accions d'accions. Molt interessant. que van des de la reactivació d'un projecte artístic interessant de l'any 98 fins a accions més de pensament o artístiques que interlocuten amb el propi arxiu i amb els propis materials de l'arxiu. Molt bé. Esteu convidats, si voleu. Pues, I tant. gràcies Sí. per aportar aquest arxiu i estarem atentes. Bueno, sobretot també he tingut també la intenció de fer connexions, no?